Nada, tenemos con nosotras a Lucy Gutiérrez, imagino que todas la conoceréis, pero si no, bueno, ilustradora, con un amplio trabajo conocido y reconocido este año con el Premio Nacional de Ilustración. Y bueno, por nuestra parte es que este año ha habido como una conjunción de factores que es por lo cual nos parecía muy interesante poder tenerla aquí. Por un lado, porque hacía tiempo que queríamos que viniera y pudiera participar en el festival. Por otro lado, porque estamos, si no lo sabéis os lo comento, estamos colaborando con la EPV, con un proyecto, un festival de ámbito europeo, LITAP, que es de lenguas minoritarias y minorizadas en el marco europeo. También por un tema como de accesibilidad y dar mayor visibilidad a la profesión y a la mayor cantidad de personas y colectivos. Conocíamos de que Lucy y los padres de Lucy son sordos y entonces decíamos que nos parece como que se habían alineado los astros, ¿no? Como que nosotros, digamos que nuestra aportación dentro del festival sería como también dentro de las lenguas minoritarias y minorizadas que existen en el marco europeo está la lengua de signos, ¿no? Que es una lengua que existe en todo el mundo, está reconocida en muchos países de Europa y del mundo, pero evidentemente está muy invisibilizada. Y nos parecían como que se habían unido como muchos factores para que pudiera ser este año, se lo comunicamos, le pareció interesante asistir y nada, lo importante era que ella va a hablar de su trabajo principalmente y en la medida de lo posible su relación con la comunidad sorda o cómo a lo mejor ello ha podido influir en su trabajo, ¿no? De alguna manera. Y como podréis ver, tenemos por suerte la posibilidad de contar con los servicios de interpretación de lengua de signos por parte de FESOR, que es la Federación de Personas Sordas de la Comunidad Valenciana. Así que, bueno, yo con esto ya termino. Agradecer de nuevo a Lucy que haya venido y espero que lo disfrutéis. Muchas gracias. I preparant aquesta xerrada, que m'ha obligat a fer un repàs de la meva feina, m'he fet algunes preguntes i he arribat a algunes conclusions. Una pregunta que m'he fet és aquesta: per què faig el que faig? I una de les explicacions que em dono és que soc filla de pares sords. I això ha suposat que fos observadora, com ells, que crec que és una condició indispensable per dibuixar, i fixar-me en el llenguatge que va més enllà de les paraules. Arran d'això, dibuixo el món que m'envolta, perquè dibuixant-lo crec que el podré entendre, tot i que mai entenc res. I de vegades m'assec al carrer en una terrassa de bar i faig de voyeur mirant al meu voltant i dibuixant-lo. Ser filla de pares sords també ha suposat que el meu món natural fos el silenci, la qual cosa ha fet que escolti massa els meus pensaments, per bé i per mal. I això em porta a dibuixar el que em passa pel cap. I dibuixo sense cap propòsit a quaderns al meu estudi. La llengua de signes és molt expressiva. No només es fan servir els signes, sinó que van acompanyats de tota una gestualitat i d'una teatralització amb l'expressió facial i del moviment del cos, com podeu veure en aquests moments. I crec que d'alguna manera aquesta expressió corporal la tinc en compte. Jo no soc gens expressiva parlant, però si ho soc és a través del dibuix. I quan dibuixo personatges procuro que els seus cossos també parlin. Una altra explicació que em dono de per què faig el que faig és haver estudiat en un col·legi de monges fins als 11 anys. L'educació en els bons models i en moralitat cristiana ha fet que desenvolupés una debilitat per la maldat i per la irreverència. És amb el dibuix que he aconseguit desfer-me de la nena bona, que era el que les monges esperaven de mi.
Una altra explicació que em dono de per què faig el que faig és que soc baixeta i ho veig tot des d'un punt de vista contrapicat. I això fa que el món em resulti hostil. I la meva resposta és la venjança. La gent, com és més gran que jo, perquè jo soc baixeta, em fa por. I per tal d'equilibrar la imatge sobredimensionada que tinc de la gent, intento redimensionar-la fent-la més humana. És a dir, traient a lluir les seves misèries i així venjar-me. La gent em fa por i al mateix temps em fascina. Per aquest motiu dibuixo gent i no paisatges o no altres elements, tipus una escena. I dibuixo gent prenent apunts al carrer, ja sigui a Califòrnia o a Barcelona. I dibuixo gent quan dibuixo el que em passa pel cap al meu estudi. També a cartells, a cobertes de llibre, a campanyes publicitàries, o en il·lustració de premsa. Només faig servir els elements mínims necessaris per explicar el que vull explicar. En aquest cas, es tractava de mostrar la dificultat de socialitzar en una festa. I per fer la il·lustració, la festa, en lloc de mostrar tota una escena amb gent, està representada només amb un got de cubata. I la dificultat de socialitzar amb la incomoditat de repenjar-se en un cactus. I com que amb aquests elements ja tinc prou per explicar el que vull, trobo que afegir més elements és afegir soroll i que això aniria en contra de facilitar la lectura de la imatge. Una altra pregunta que m'he fet és com he arribat aquí. I amb aquí vull dir que el dibuix per mi sigui una eina per comunicar-me amb la que em sento còmoda, un mitjà per treure la mala llet que no sé treure d'una altra manera i dibuixar per divertir-me. És a dir, poder acomplir la meva missió de venjar-me. Un factor clau és haver passat per l'Escola Massana, on vaig estudiar il·lustració, perquè allà vaig aprendre que la il·lustració era un mitjà per explicar coses a través de la imatge i que no es tractava només de fer dibuixos bonics com jo em pensava. I també em van ensenyar a pensar els projectes amb criteris propis fora de convencions o del que marca el mercat. També he arribat aquí mirant la feina d'altres. El meu pare era dissenyador i a casa teníem una col·lecció de llibres que eren anuaris de disseny dels anys 60 i 70 que estaven plens de cartells polonesos de l'època. Com aquest de l'esquerra que veieu a la imatge, que és d'Andrei Krajewski. I aquests cartells em fascinaven i crec que en part són responsables de que volgués dedicar-me a la il·lustració després. Més tard vaig descobrir la feina de Saul Steinberg, Roland Topor i Edward Gorey, que són alguns dels meus referents. De Steinberg m'interessa la capacitat de joc que pot tenir el dibuix i també la seva forma d'explicar coses complexes de manera senzilla. De Topor, el seu to salvatge i humor negre. I de Gorey, el seu humor negre també
i la bellesa d'Allò macabre. I mirant aquesta feina pensava, i penso encara, això és el que jo voldria fer. Un altre factor del que m'ha facilitat arribar aquí és haver dibuixat un Kama Sutra. Els primers anys de treballar com a il·lustradora em van encarregar un llibre d'il·lustracions sobre sexe. I durant el procés de fer-lo, al dibuixar escenes explícites sobre sexe, em ruboritzava, tot i que estigués a casa meva sola a la taula de dibuix, em feia vergonya. Però després de fer molts esbossos i arribar a dibuixar 65 imatges, que són les que composen el llibre, vaig perdre la vergonya. I crec que el fet d'haver fet aquest llibre em va servir per perdre el pudor a l'hora de dibuixar. Un altre punt que considero important per haver arribat aquí és que el 2007 vaig anar a viure 6 mesos a Nova York i aquest viatge va suposar com un abans i un després a la meva feina. Per una banda, perquè vaig tenir l'oportunitat de dibuixar molt al carrer i això va suposar que tingués més control sobre el dibuix, perquè mentre que abans treballava més amb la forma i amb la taca de color, com podeu veure aquí, després em vaig centrar molt més en la línia. D'altra banda, fruit d'aquest viatge, vaig fer un llibre que es diu English is not easy, del que us parlaré més tard i que ha sigut molt important per la meva trajectòria. I aquest viatge a Nova York també va suposar un canvi en el tipus d'encàrrecs que feia, perquè vaig començar a treballar sobretot per premsa nord-americana. I bé, en aquest viatge jo simplement tenia l'objectiu de viure en una altra ciutat i aprofitar per aprendre anglès, però no tenia la intenció de buscar feina. El que passa que mentre estava allà em van passar el contacte d'un director d'art del New York Times i el vaig anar a veure i de fet en aquesta reunió jo no tenia ni idea d'anglès, sabia molt poquet i vaig arribar a l'edifici del New York Times que era un gratacels enorme amb una entrada també gegant i em van donar com unes instruccions a l'entrada on no vaig entendre res i vaig pensar, segur que m'ha dit que m'esperés aquí i em vindran a buscar. I no era així, havia de pujar, no sé quina planta, preguntar per no sé qui, total. Que tota la reunió va ser un desastre, jo vaig sortir d'allà pensant que no portaria enlloc. I em va sorprendre molt que, tot i que vam tindre molts problemes per comunicar-nos, jo per comunicar-me, el director d'art no, això no va resultar en un inconvenient i després d'aquesta reunió em van començar a encarregar il·lustracions per al New York Times i és a partir d'aquí que vaig començar a treballar sobretot per premsa nord-americana. Durant aquest temps també vaig contactar amb un agent d'il·lustradors perquè als Estats Units funcionen molt amb aquesta figura de l'agent i a mi m'anava molt bé perquè després jo vaig tornar a Barcelona i amb la distància i les dificultats de l'idioma i tot em resultava molt còmode i fàcil comptar amb la gent.
també perquè la gent coneix les característiques i condicions dels encàrrecs d'allà i jo no les coneixia. I bé, per mi era molt útil i encara treballo amb la mateixa gent. Bé, com us he dit, el meu objectiu és venjar-me i com a il·lustradora he procurat rendibilitzar la venjança, tot i que no sempre me'n surto. Considero que és un èxit quan aconsegueixo fer el que m'agradaria i un fracàs quan no l'aconsegueixo. Aquesta feina és un exemple de fracàs. Al treball comercial que faig als Estats Units intervé la figura del director d'art i el procés de treball requereix presentar diverses propostes. Moltes vegades escull la menys suggerent o la menys problemàtica o la menys arriscada. I en general tenen la idea de que sigui molt fàcil pel lector i sobretot, que no generi cap controvèrsia. Això ara passa més o menys a tot arreu i aquí també. I aquí el text que havia d'il·lustrar en aquest cas era una peça de ficció i d'humor que parlava sobre la gent gran amb to de burla. I jo vaig presentar aquestes propostes amb la intenció que transmetissin aquest to. Em van escollir la proposta que veieu a l'esquerra, que és aquest senyor gran amb tiretes, però em van demanar que tragués les tiretes, perquè a l'editor li preocupava aquesta mofa cap a la gent gran, cosa que el text anava justament d'això. Llavors el resultat és aquest dibuix que veieu al mig, que és una il·lustració que per mi no té cap sentit perquè no diu res. I amb un intent de salvar la imatge vaig presentar el dibuix de la dreta, que és el senyor amb el pitet. Però a l'editor li seguia semblant una imatge problemàtica i es va publicar la del mig sense cap concepte i per això ho considero un fracàs. Un altre tema que m'he trobat treballant per premsa als Estats Units és la prohibició del sexe. Aquest encàrrec, que era pel suplement de llibres del New York Times, consistia en il·lustrar una història que parlava de la prohibició del sexe en un retir zen on es feia ioga i meditació. I m'ho encarregaven per haver il·lustrat el Kama Sutra abans, perquè això em va convertir com en una mena d'especialista en sexe, en temes d'il·lustració. Doncs, després d'haver fet el Kama Sutra, jo havia perdut tota vergonya dibuixant imatges sobre sexe explícit i no tenia cap mesura de contenció sobre què mostrar i què no. Però el director d'art sí que la tenia i jo crec que es va posar les mans al cap quan va veure les dues propostes de baix. Perquè no només és que no es pugui mostrar sexe, sinó que tampoc es pot mostrar nus, no es poden mostrar cossos nus. I va seleccionar la imatge que veieu en color, que per mi era l'opció més anodina de totes. Treballant per Estats Units també m'he trobat amb una altra limitació, que és allò políticament incorrecte. Aquesta feina era pel New Yorker i era un text irònic sobre una col·lecció de nines que representaven diferents ideals de dona nord-americana per Donald Trump. I totes elles tenien en comú
que tenien els pits enormes. Doncs encara que ho digués el text, les propostes que vaig fer, la de dalt amb els pits que no hi caben al packaging i l'altra que fan perdre l'equilibri a la nina, sembla que podien ser problemàtiques. I es va optar per una opció, crec jo, que era políticament més correcta i que no era l'opció que jo hagués triat. Treballant per premsa també m'he trobat que demanen diversitat ètnica en els personatges, cosa que em sembla necessària, però llavors em trobo que per dibuixar, per exemple, una asiàtica, com és aquest cas, he de fer-la amb trets asiàtics perquè quedi clar que es tracta d'una dona asiàtica. Però resulta que hi ha por a que aquests trets característics puguin resultar ofensius. I aquí veieu l'abans i el després. I després de demanar-me diversitat, em demanen que tregui els trets que la fan. I el resultat és justament l'efecte contrari perquè s'occidentalitzen els personatges. Aquest és un altre cas de l'abans i després, que va acabar amb una opció amb els trets facials menys marcats. Fixeu-vos en el nas i la boca. I el que passa aquí és que l'occidentalització és més sutil. Quan treballo amb color és més fàcil de resoldre, tot i que d'alguna vegada m'han demanat aclarir el to de pell, que no volen que sigui massa fosc, però treballant amb una o dues tintes, com són aquests casos que heu vist, em trobo sovint amb aquest problema. Bé, fins aquí els fracassos, perquè no he pogut fer el que m'agradaria. I després, altres vegades penso, mira, aquest cop l'he colat. Aquesta feina era pel suplement del New York Times, per una ressenya d'un llibre que era amb un tema particular, i era la relació sentimental entre un goril·la i una dona, amb certa tensió sexual. I crec que l'elecció final entre les propostes que vaig presentar era la més atrevida. Quan treballo en les idees que proposo, com haig de presentar-ne diverses, procuro que hi hagi propostes diferents en relació a aquests límits que us comentava. I procuro afegir aquelles idees que penso que segurament no sortiran, perquè no vull ser jo la que posi aquestes limitacions. I de vegades pot haver sorpreses com aquest cas. Un altre cas de qui l'he colat és aquest cartell que vaig fer per una obra de teatre, que era més aviat alternatiu, i que crec que en un altre context s'hagués pogut considerar políticament incorrecte per aquest to de violència que té, però que crec que s'ajusta al to de l'obra. I crec que va ser possible fer-lo perquè era una companyia i un espai com més alternatiu. Hi ha projectes que per les seves característiques evidentment no correspon a un determinat tipus d'imatge i he de deixar la venjança per altres moments. Això que veieu és d'un briefing on em donaven les directrius per fer una il·lustració per a una caixa de cafè. I per si de cas, m'avisaven del que havia d'evitar. I aquí, tal qual com deien ells, havia d'evitar imatges psicodèliques o sexuals com aquestes.
Aquestes dues imatges són unes portades de revista que vaig fer. Una és de teatre, que es diu Espiar a los árboles, i l'altra de poesia, cosa que aquest tipus d'imatge encaixava per a aquestes revistes i a mi em va semblar graciós que em donessin aquestes directrius com perquè ho tingués en compte per fer una caixa de cafè. I aquesta és la il·lustració que vaig fer per a aquesta caixa de cafè. Encara que no calmi la meva set de venjança i no hi hagi maldat o irreverència ni psicodèlia, com deia el client, perquè seria pixar fora de test en alguns projectes, procuro que la il·lustració sigui suggerent o que faci pensar o tingui algun tipus de joc pel lector que la mira, com he intentat fer en aquests casos. Això és un cartell per la Setmana del Llibre en català que es fa a Barcelona. El que em demanaven era que la imatge tingués un caràcter festiu i que anés dirigida a tot tipus de públic i vaig fer aquesta escena que conté com diverses il·lustracions dins d'una, de manera que es podien fer servir diferents elements de forma independentment. I que qui mira la imatge pogués anar descobrint els diferents jocs que hi ha. Aquesta imatge la vaig fer per una bossa del New Yorker, amb aquest colom fent una bombolla de xiclet, perquè si el colom és de Nova York és un colom urbanita integrat a la societat. I això és una coberta d'un llibre que explica la història d'uns gossos que han estat dotats pels déus amb consciència humana i llenguatge. I he de confessar que quan començo una feina sempre penso, mare meva, això no sé com ho resoldré. Encara que per experiència sé que a base de donar-hi voltes i d'anar pensant amb el llapis a la mà acaben sortint solucions. I quan trobo una solució, com és aquest cas, que vaig pensar, és això, és com un descans d'aquest neguit de no saber com fer-ho, de no saber com resoldre l'encàrrec. Per sort, en aquest cas, no havia de presentar diferents propostes. I aquest cartell el vaig fer per una exposició sobre fotoperiodisme que organitzava un centre cultural autogestionat que es diu Convent. I als projectes intento buscar algun tipus d'al·licient que em motivi a fer-los. Crec que el resultat es veu molt si t'ha enrotllat el projecte, com si has trobat una manera de passar-ho bé, diguéssim, almenys no avorrir-te, això queda reflectit en el resultat final. I bé, sempre intento buscar com algun tipus de motiu, això al·licient, per fer-los. I aquest encàrrec em va agafar en un moment que tenia com certa fascinació, que encara em dura, per la retícula de la maquetació i utilitzar-la de forma gràfica simulant un diari. I em va semblar que encaixava amb el tema i a mi m'anava perfecte per explorar aquest joc gràfic. En altres casos, el camí per arribar a una idea és diferent. Com abans deia, dibuixo el que em passa pel cap i dibuixo sense cap propòsit a quaderns. I això acaba sent un laboratori amb idees que rescato i que es converteixen en il·lustracions. Aquí, si us fixeu, a la pàgina de l'esquerra vaig dibuixar aquesta mena de fórmula matemàtica que em va portar a la idea de fer una fórmula
de tal manera que el seu resultat fos Nova York. I va acabar com a portada del New Yorker. També hi ha idees que em porten a altres idees. Vaig fer aquesta imatge per una coberta del catàleg d'una editorial que es deia El Cuarto de las Maravillas. El Cuarto de las Maravillas també es coneix com gabinet de curiositats, com un gènere, que eren habitacions o mobles on es guardaven col·leccions d'objectes exòtics. I per aquesta il·lustració vaig fer un moble on passessin coses meravelloses i exòtiques. I fent aquesta quadrícula de la prestatgeria vaig pensar que aquesta mateixa idea es podia traslladar a un mapa d'una ciutat, on els prestatges representessin carrers. De manera que podria fer un moble amb la forma de Manhattan i que un maniàtic de l'ordre col·locaria els objectes en el lloc adequat. Per exemple, una planta on és Central Park, unes llumetes on està Times Square, i així per cada objecte que apareix, donant com a resultat una representació de Nova York, al igual que amb l'altra coberta de la fórmula matemàtica. I aquesta sèrie d'il·lustracions amb objectes em va portar a fer aquesta animació que veieu, que és una postal nadalenca per la Universitat Blanquerna, on volia fugir del típic estereotip de temàtica nadalenca. I es va fer una versió impresa i una altra d'animada. I m'agrada fer animació si es tracta de peces molt curtes, perquè si són llargues perdo la paciència. I recordo que per aquest GIF, que funciona com a loop, en realitat té 10 segons d'animació i vaig trigar en fer-lo una setmana. També he de dir que em va servir per aprendre com animar amb el Photoshop. I crec que la meva feina d'encàrrec seria diferent si no fes projectes on faig el que em dóna la gana. I on puc venjar-me del món, ara sí, ben a gust. Abans us comentava que vaig viure uns mesos a Nova York i que això va suposar com un punt d'inflexió en la meva feina. Aquests mesos que vaig passar allà vaig estar anant a classes d'anglès com a última oportunitat que em donava per aprendre'l. Però no va ser així. Vaig tornar frustrada del viatge perquè no havia avançat com esperava. I després d'aquesta última oportunitat d'aprendre anglès, em vaig donar encara una altra. I un cop vaig tornar de Nova York, ajuntant els apunts d'anglès junt amb els dibuixos de carrer que vaig fer a Nova York, vaig fer English is not easy, un manual d'anglès que em servís com a llibre de consulta i que a més em servís per assimilar la informació que incloïa mentre el feia. Perquè tinc la falsa idea de que quan dibuixo o escric una cosa la retinc. Dic que és falsa perquè tinc comprovat que no em funciona. Perquè justament en el cas del llibre English is not easy hi ha moltes coses que no recordo i efectivament l'haig de consultar. Bé, i com que jo era la meva clienta, perquè era un llibre en principi per mi, ho podia fer amb total llibertat encarregant-me de tot, incloent el disseny i la maquetació. El resultat és un llibre difícil de catalogar perquè no és un manual d'anglès convencional ni un llibre il·lustrat comú, però és el format que em funcionava a mi.
i vaig pensar que si em funcionava a mi, podia funcionar a més gent. Quan ho vaig fer, no sabia si trobaria editorial. Ho vaig voler acabar abans de moure'l i buscar editorials, perquè no volia que hi hagués cap intervenció de tercers. Finalment el va publicar l'editorial Blackie Books i després, per la meva sorpresa, es va publicar a uns 20 països. I això que us ensenyaré ara és el book trailer perquè us feu una idea del contingut del llibre. Doncs, com us deia, aquest llibre s'ha publicat a uns 20 països i en el cas dels Estats Units em van demanar treure o tapar els cossos nus i no vaig voler fer-ho. També això m'ho porta una agència literària i l'agència molt intel·ligentment els va dir que els xinesos no havien demanat cap canvi. I aquí jo crec que es van picar i van dir, bueno, doncs ho publicarem tal qual. I sé que el llibre es fa servir a classes d'anglès, tot i que segurament no és el cas d'aquesta professora que li va semblar que dir que l'anglès no és fàcil no era una bona estratègia per aconseguir alumnes per a les seves classes. I com veieu va canviar el títol a English is Easy. Manual d'autodefensa és un altre projecte personal on he fet el que em donava la gana. Em passa que m'agraden més els dibuixos que faig als quaderns sense cap propòsit i que justament no surten a la llum que quan dibuixo amb un objectiu com passen els encàrrecs. I vaig pensar de fer un llibre que seguís aquesta línia de dibuixos de quadern en quant a dibuix i contingut i consistia en rescatar material que ja tenia fet i fer-ne de nou. El procés, en aquest cas, és diferent que quan treballo en els encàrrecs, per una banda, per la llibertat de fer el que vull i perquè no hi ha una pressió per complir amb dates d'entrega. I em vaig poder recrear més en el propi procés, que bàsicament era anar dibuixant el que em passava pel cap i anar omplint papers de dibuixos.
El resultat va ser una sèrie de dibuixos sobre la condició humana i molt en particular sobre la misèria humana, perquè em sembla divertida, i buscava com una confusió entre el dolor i el riure en els dibuixos. Surt tot de gent amb dificultats per desenvolupar-se a la vida, perquè el món els hi resulta hostil, i recorren a mecanismes d'autodefensa, en general fallits, per lidiar amb la vida. El llibre es diu Manual d'autodefensa, però també s'hagués pogut dir Life is not easy, perquè per mi res és fàcil. I en aquest projecte també vaig fer el disseny i la maquetació del llibre i vaig intentar que tingués el mateix aire que tenen els meus quaderns de dibuix, utilitzant només el negre i composant diferents dibuixos junts en una mateixa pàgina. I després amb els dibuixos i esbossos que no van entrar al llibre Manual d'autodefensa, vaig fer una autoedició d'aquesta publicació amb un format tipus diari que consistia en una presentació, com una explicació del llibre. I jugant una vegada més amb aquest tipus de maquetació editorial que m'interessa. Això ho vaig fer després de veure unes publicacions que va fer el Jiří Salomon, que si no el coneixeu us ho recomano, és un il·lustrador txec que m'agrada molt. I després de veure aquestes publicacions vaig voler fer-ne jo també una. I deia que m'agraden més els dibuixos que faig als quaderns, més que els dibuixos com amb un propòsit, com és el cas dels encàrrecs, però al mateix temps haig de fer com un gran esforç per no retocar-los i arreglar les imperfeccions. I aquí em vaig proposar no tocar res, tot i que cada cop que veig aquesta portada penso, ai, aquestes mans. I per sort també hi ha projectes on es barreja la feina d'encàrrec amb els projectes personals, perquè les característiques del projecte ho permeten. Bé, perquè em donen total llibertat i perquè el tema m'interessa, com és el cas d'aquest llibre per Mediavaca. És un llibre que forma part d'una col·lecció que es diu Libros para Mañana, que es va publicar als anys 77 i 78 i que Mediavaca els volia rescatar i publicar de nou amb noves il·lustracions. Quan em van parlar del projecte, encara era una fase inicial i vaig tenir la sort de poder escollir el llibre de la col·lecció. I els temes eren la dictadura, la democràcia, les classes socials i aquest tema sobre les dones i els homes. I no és que no m'interessessin els altres temes, però aquest veia clarament que era el meu, perquè és un tema que està present en la meva feina, encara que sigui com de forma més inconscient. I tot i ser un llibre dirigit a lectors joves, tractant-se de Mediavaca, que no considera els nens com a gent més simple, podia tenir un to irònic. I el plantejament de les imatges consistia en posar en evidència les creences masclistes, desmuntant l'argument, il·lustrant aquestes mateixes creences, de tal manera que resultessin desgavellades. I afegint una mica de mala llet, que els nens també en saben d'això. Aquest és un altre projecte. És una feina on es barreja també l'encàrrec amb el projecte personal.
És una publicació que vaig fer per una fundació de Milà que es diu Fundació Il Lazzaretto, que cada any fa un festival que es diu Festival de la Peste. I com era l'època del Covid, aquell any van fer una edició del festival com per emportar. Li deien Festival Delivery. I consistia en una caixa com de pizza, que està plena de coses, entre elles aquesta publicació. I això és tipus format diari, que amb aquest format ja em tenia mig guanyada. I el tema del festival era l'ordre i el desordre, allò domesticat i allò salvatge, i sabent ja aquest tema em van guanyar del tot. La meva feina consistia en il·lustrar tota la publicació i va ser graciós perquè quan vaig fer la primera proposta de la coberta em van dir que no era prou salvatge el que havia fet. I vaig pensar, no em puc creure que m'estiguin dient que no és prou salvatge. I justament ara que puc, em quedo curta. I finalment vaig fer aquesta il·lustració que veieu i potser el proper encàrrec que tingui d'una caixa de cafè em posaran d'exemple que no posant una caixa de cafè. I dins d'aquesta publicació em donaven com una doble pàgina per fer el que volgués. I vaig fer aquesta mena de manifest de com ser salvatge. Us faig una ruta per l'escena perquè podeu veure millor alguns punts del manifest. Això seria fes el que et vingui de gust, let it be seria una cosa així com deixa que les coses segueixin el seu curs natural, oblida les convencions, be water my friend, seria una cosa així com flueix amb l'entorn, m'imagino. Diverteix-te. Desaprèn. Utilitza la teva imaginació. Bé, total, tornem amb l'escena sencera d'aquesta mena de manifest de com ser salvatge, que potser ho puc consultar el proper cop que no ho aconsegueixi. I hem arribat al final. Muchísimas gracias. Moltes gràcies per haver vingut aquí, a Babacamo per la invitació i a Mari per el servei d'interpretació en llengua de signes. Gràcies.